L'Ontinyent no pogué passar de l'empat a 1 el passat dissabte en el Cariano davant del Constància, en un resultat que li val de molt poc als ontinyentins davant un rival directe. A més, els de la Vall d'Albaida tampoc van deixar bones sensacions en quant al joc i tornaren a mostrar moltes de les carències que el mantenen enfonsat en la clasificació. Nos sabe a poco, cierto es. Nosotros teníamos la esperanza de conseguir los 3 puntos hoy. Era un partido, bueno, pues clave, ¿no? Porque sabemos dónde estamos, la situación y queríamos empezar con buen pie la segunda vuelta. No ha podido ser, ¿no? Pero no hay mal que por bien no venga, ¿no? Ya tenemos un punto más que la primera vuelta, ¿no? Entonces, todo lo que sea sumar, bueno es. Este partido, dentro de nuestros cálculos, era partido que necesitábamos ganar, pero en fútbol cuando tienes necesidades, cuando más difícil suele ser conseguir los objetivos. Entonces, lo importante es seguir como estamos, con esta predisposición al trabajo, con esta entrega por parte de todos los jugadores. S'esperava un canvi de tendència liderat per les noves incorporacions, però Unai Alba, Dani Fernández i Cervera no passaren de fer un partit discret en la línia gris dels seus companys. En una vesprada nit freda, plujosa i marcada pel fort vent que dificultava el joc, els ontinyentins es van mimetitzar amb l'ambient i no li donaren a l'encontre la intensitat que s'espera d'un equip que comença a jugar-se la vida en cada partit. L'Ontinyent tingué més la pilota des de l'inici, però només trobava profunditat en la banda dreta mitjançant la societat Ortega-Paco Sáez, que no va parar de generar perill. La més clara per a l'Ontinyent en la primera meitat arribà amb aquest remat de Trujillo en boca de gol que es va perdre per damunt del travesser. El Constància no pareixia tindre arguments per a inquietar a Alba, però l'Ontinyent li facilitava les arribades amb incomprensibles pèrdues de concentració defensiva i la falta de seguretat d'una parella de centrals de circumstàncies i molt lluny del seu millor estat de forma. Només començar la segona part, Trujillo es tragué de la mànega aquest potentíssim xut que entra per tot l'escaire per a convertir-se en un dels gols de la temporada. L'Ontinyent agarra el comandament de l'encontre i Paco Sáez estigui a punt d'augmentar l'avantatge per al seu equip, però el seu remat no va trobar porteria. Però quan major era el domini dels locals, Rubén volgué imitar a Trujillo i amb un gran remat des de fora de l'àrea tornava a les taules al marcador. L'Ontinyent entra en un moment de desconcert, nervis i inseguretat defensiva que a punt va estar de costar-li el partit. Però els de la Vall d'Albaida van reaccionar liderats pel millor Trujillo que s'ha vist en Ontinyent, que va enviar aquest xut fregant el pal després d'una bona contra conduïda per Mauro. El balear revolucionà el partit amb velocitat i verticalitat i tingué en les seues botes la victòria, però el seu remat s'estavellà en el travesser quan el públic ja cantava el 2-1. Bueno, para eso estoy aquí, ¿no? El delantero tiene que meter gol, vive de esto, contento, feliz, pero ya te digo, más feliz hubiera sido si hubiéramos conseguido los 3 puntos. Però el Constància eixí les de l'embestida ontinyentina i els locals es quedaren sense forces en un últim trat de partit insubstancial en el que van acusar les baixes d'homes clau com Verdú i Fran Jiménez y la falta de ritme de molts dels seus futbolistes. Ahora que ha pasado ya el partido, pues podemos hablar, ¿no? Porque estábamos, para ser un partido tan importante como era el de hoy, estábamos con todos los problemas del mundo. Teníamos bajas de todo tipo, pero no se comentó nada durante la semana. Pero ahora que ha terminado el partido, pues te das cuenta que hay jugadores importantes que hoy no estaban en el terreno de juego. Pero aún así, repito que hicimos méritos como para, sobre todo en la segunda parte. La nota positiva la posà l'entrada en el partit de Juanjo Calvo, que tingué el regal de Reis de debutar en l'Ontinyent amb només 16 anys. Molt content per haver pogut jugar, una experiència nova que tindrem a tota carrera, molt content. Al remat, un punt que li sap a molt poc a l'Ontinyent i que el manté penúltim en la classificació a 5 punts de la zona de salvació.